la nova escena té el plaer de poder estar amb un dels grups amb més trajectòria dins del panorama musical. Ells són Hidrógenes i actuen aquesta nit a Tarragona. En el mundo, que son mucho peor. Creu que heu evolucionat molt des del principi fins ara, vosaltres, amb Hidrógenes? Pues evolucionar, no. O sea, no crec que sigui una evolució. O sea, vas fent coses, si ara fas unes i després unes altres, o tornes a fer... Quizá ahora hacemos más conciertos que al principio. Com si, home, respecte al 97, quan vam començar, doncs potser sí. Aquesta nit, amb motiu de l'estrena de la pel·lícula Distàncies Cortes, aquesta pel·lícula mexicana que vosaltres heu col·laborat, presentar al REC, al Festival Internacional d'aquí Tarragona, heu fet la banda sonora. No sé si us podeu explicar una miqueta aquesta col·laboració que heu tingut. Doncs el director de la pel·lícula Distàncies Cortes ens va contactar perquè volia que una cançó nostra sonés a la seva pel·lícula. Però era una mica estrany, perquè volia que sonés una cançó nostra, però no el nostre disc. Sí, porque era como si sonase una canción antigua en la radio. Entonces, claro, la canción No hay nada más triste, pues nuestra versión es como electrónica, noventera. Ell volia com si aquesta cançó, aquesta lletra, amb aquesta música, aquesta melodia... Fos un clàssic. Fos un clàssic de, diguem, no sé, del que seria aquí M80, no sé, clàssic de tota la vida. I que la cantase una xica. I que la cantés una noia i que el personatge de la pel·lícula l'escolta per la ràdio i li agrada aquesta cançó i tal. I llavors vam dir, vale, doncs ja ho fem nosaltres. Ja ens vam contactar amb la Teresa del grup Single i la vam regravar, vam tornar a arranjar i la vam... Amb guitarra, amb bateria... Sí, pensant com si fos una cançó que hagués sigut publicada abans de l'any 80, diguem. Però posar una data així a l'atzar. I els va agradar molt i doncs és una cançó que escolten per la ràdio els protagonistes de la pel·lícula i que en algun moment de la pel·lícula ells la canten perquè els agrada. I no sé, va ser molt curiós la col·laboració. Després, com que han estat donant van viatjant molt amb la pel·lícula, els vam conèixer a Barcelona, al director i a la productora. Ens vam arribar a conèixer l'any passat i tot, sí. Us agradaria fer més coses relacionades amb el cinema? Us heu sentit còmodes amb aquesta... Hombre, sí, esto ha sido muy cómodo porque era como trabajar con una canción nuestra. Sí, i que t'ho demanen ja perquè li agrada el que fas, llavors no és el mateix. Sí, ha sido fácil. Sí, si sempre fos així, sí. Ara, si et fan treballar més. En sus jaulas dando vueltas y los gatos dando vueltas en sus jaulas. No hay nada más triste que una tienda de animales. El dia 16 de desembre, si no m'equivoco, tornem a Mèxic. Un dels jocs que us sentiu, crec que molt estimats. Teniu una connexió especial amb el públic mexicà? Bueno, tenim una connexió especial nosaltres amb la ciutat de Mèxic perquè ens agrada molt. Sí, puede ser más conexión sí, nuestra. La conexión es nuestra con la ciudad. Sí, bueno, la gente es súper encantadora allí. Muy... Sí. I de fet y te hacen sentir muy bien. A Mèxic hi ha molta gent, o sigui, hi ha una població molt important, llavors és fàcil que si aquí et vindrien a veure 500, allà et vagin a veure 1.000, perquè és que hi ha el doble de gent a tot arreu. No és que hi hagi més gent que aquí, ni que siguin més estimats allí que aquí, ni res. A nosaltres sí que ens agrada molt allò. Si és recíproc, ja, pues aleluya. Pero... Bueno, y también el hecho de ir como cada 5 años, pues la gente lo toma con más ganas. Sí, siempre se ha de tornar. Si te ven cada 3 semanas tocando en tu ciudad, pues es normal que a la cuarta, pues a lo mejor no te quieran tanto. Molt bé. Si no recordo malament, un dels últims concerts que vau fer per les Terres de l'Ebre va ser Sant Carles de la Ràpida dins del marc del Festival Eufòric. Sí. Creu que és difícil trobar concerts a la zona de les Terres de l'Ebre? Home, per nosaltres sí. Nosaltres com que no ens autogestionem i no estem dintre de cap agència de management ni de booking ni de... Llavors, que hi hagi persones que s'interessin i vulguin contactar amb tu per a que toquis en el seu festival o en la seva sala, pues, la veritat és que en venim poc, però vull dir, menys anem a Girona no hi hem anat mai, vull dir,